Mocadors, de Sant Pau, que és tradició de cada any ho fem d'un color diferent. Enguany la novetat són les veles, perquè quan arribessin a Sant Pau l'encenguin i des de la punta fins a l'ermita vagin la gent en la vela encesa i arriba a dins la deixin a Sant Pau. Quin és el recorregut que se seguirà fins a Sant Pau? Des d'aquí fins a Sant Pau, en la pujada, i quan s'arriba dalt de tot és quan començarà la processó amb les veles. I a la processó de les veles, que suposo que és, com dius, és una novetat d'aquest any, en què consistirà? Quin recorregut serà per dalt al No, només serà de la punta de quan se comença la punta fins a l'ermita. Fent el temps que fa, la gent la veig bé, hi ha força gent.
La cosa té bona perspectiva, encara que van dir que a la tarda plouria, però de moment la cosa es presenta bé i hi ha gent. I com se prepara el dinar? Bé, eh? Bé, sí, tinc un munt de dones aquí treballant, preparant les coses, i homes, que també han fet ja ficar el ranxo, ja tenim el ranxo mig bullint, o sigui, està tot a punt ja, quasi. Com s'elabora? Sí. Tradicionalment sempre s'ha elaborat igual, des del primer moment, se fica l'aigua a bullir, se fiquen els ossos de pernil i de vedella, després se fiquen els fesols, després se fiquen les verdures, que se fiquen àpid, pastanaga, col, patates, xoravia, o sigui, si tot això a bullir, i després ja a l'últim se fica l'arròs i les botifarres. Pues la jornada ha sigut molt tranquil·la, vull dir, no hi ha hagut incidències, la gent va amb bastanta precaució i, pel general, tot molt bé. Bueno, aquests pastissos, mira, són dos tipus de coc ràpid, un en xocolata i l'altre el típic coc ràpid, que això, pues, bueno, ho han fet una senyora del poble. Els pastissets, que tothom sabem més o menys el que és, són en la mida petita, en cabell d'àngel i, bueno, solen ser molt bons. I els ha fet una altra senyora. I este és el típic braç de gitano, de crema, també, molt bo. I de moment, pues, és el que hi ha això, a part del que s'ha venut, la gent, nosaltres demanem la col·laboració de la gent i la gent ho porta aquí. El mateix dia de l'ermita ho va portant i nosaltres, pues, bueno, intentem vendre i traure els més diners possibles.